A Canal Blau, en el marc d'aquest Sant Jordi, visitem les biblioteques de la comarca. I ara estem aquí, a la Biblioteca Armand Cardona Torrandell de Vilanova. I és que des de la xarxa de biblioteques municipals de Vilanova i la Geltrú ens volen fer algunes recomanacions literàries. Ja tenim aquí en Francesc Moreno, director d'aquesta biblioteca. Què tal? Hola, molt bon dia, Jaume. Propostes per aquest Sant Jordi i propostes d'autors locals. Sí, la veritat és que a Vilanova i la Geltrú anem sobrats de propostes d'autors locals, afortunadament. I us en destacaré tres, però hi ha una àmplia oferta per fer aquesta tria. La primera novetat que us voldria recomanar, concretament, és un llibre infantil. El vàrem presentar fa poc aquí a la biblioteca, en la qual cosa és una novetat acabada de sortir del forn, podríem dir, i és fruit de la col·laboració de l'Eulàlia Canal i de l'il·lustrador Sebastià Serra. Concretament és un llibre que té molt a veure amb el lloc on ens trobem, és la història de dos personatges que estan relacionats amb una biblioteca ambulant i jo crec que és molt oportú per endinsar els joves i els nens en la lectura de Sant Jordi. Molt bé. Més propostes. La segona proposta que us faré també està molt relacionada amb la Biblioteca Armand Cardona, doncs es tracta del primer llibre de l'Àlex Cardona, nebot del pintor, i es diu Revelacions d'un pare d'estar per casa. També està acabada de sortir del forn, es va presentar a finals del mes de març al Foment, i jo crec que a tots aquells que són pares i mares és una lectura que ens encantarà, perquè a banda de posar el focus en el que és la feina de ser pares, incideix molt en aquelles anècdotes i en aquelles fets que et trobes amb els nanos que et treuen una mica del teu lloc. I l'últim llibre que us recomanaré, en aquest cas, és una novel·la de ficció, concretament, de fet, és una saga que es composa de dos volums. El que us estic ensenyant és el segon volum, El Grimorio de l'Origen. És fruit de la feina d'una jove autora local, com és la Niloa Gray, i forma part de la saga Reino de Brujas. La curiositat o el fet important per nosaltres també d'aquesta novetat és que al maig, en el marc de la CatCon, de la Convenció Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia, tindrem a l'escriptora aquí a la biblioteca presentant aquesta saga. La ficció molt protagonista en aquesta biblioteca, eh? Sí, tenim molta vinculació. I moltes publicacions sobre la taula, veig. Doncs sí, la veritat, com us deia, el que us acabo d'ensenyar és una petita selecció, però el que és la relació completa de les novetats que traurem en relació amb els autors locals la tindreu amb aquesta guia que hem realitzat amb motiu de Sant Jordi i ho podeu veure fent una ullada a la taula de novetats que tenim tant en aquesta biblioteca com a la Joan Oliva. Per les biblioteques municipals, els autors locals són molt rellevants, posem molts esforços per promoure'ls i donar a conèixer la seva tasca, i aquí teniu exemples de tot, hi ha ficció, hi ha poesia, hi ha llibre de temàtica local per conèixer més a fons Vilanova i la Geltrú, i en aquest sentit jo crec que ens podem estar molt contents de la salut que té el gènere literari a la nostra ciutat. I tot això ho trobarem aquest Sant Jordi? Efectivament. Molt bé, doncs perfecte, aquestes són les recomanacions literàries des de la xarxa de biblioteques municipals de Vilanova. Gràcies, Francesc. Moltes gràcies a vosaltres. I bona diada de Sant Jordi. I bona diada.